Reformar la Casa de la Vila era una de les prioritats de l'equip de govern de Taradell per aquest mandat. Pel febrer van començar les obres que s'han allargat 9 mesos, una mica més del previst, perquè en plena remodelació van decidir ampliar el projecte i no millorar només el primer i el segon pis, sinó actuar també a la planta baixa. El resultat és un ajuntament més confortable i espaiós que abans, però en el mateix edifici que data de 1987. El primer punt a destacar és que l'accessibilitat es guanya. És un edifici accessible per tothom, i això abans no ho era, i ho assenyalo com a molt important. I després les persones que venen a fer aquí els tràmits ho podran fer-ho d'una manera personalitzada i preservant la seva intimitat, que era un dels problemes més importants. La planta baixa encabeix la sala de plens, el despatx dels grups polítics de l'oposició i les dependències de la policia local. La primera planta se la reparteixen al taulell d'atenció al ciutadà, a més dels serveis socials, secretaria i intervenció, tresoreria i promoció econòmica. I al segon pis, buit des del trasllat de Ràdio Taradell a Can Costa i Font, hi ha els serveis tècnics, urbanisme i els despatxos d'alcaldia i de les diferents regidories. La nova distribució i decoració van aprovar amb nota la inspecció dels veïns dissabte durant la jornada de portes obertes. Avui, però, per l'Ajuntament comença un examen més important. Algú em deia, estàs nerviós per la inauguració? Dic, no, estic nerviós per dilluns. Dilluns a les 9 s'ha d'estar ja al 100%, algunes de les coses ja modernitzades i moltes que tenim el maquinari per fer-ho, però ara falta que el personal s'hi fiqui, que s'hi impliquin, que no tinc cap dubte que serà així i que nosaltres sapiguem estar a l'alçada, també. Vull dir que ara ve la segona part. Les reformes de l'Ajuntament de Taradell també s'han aprofitat per rentar la cara a la façana de la Casa de la Vila. S'ha netejat la part superior i s'ha canviat el terra de la part baixa per un gres que imita la pedra i que s'integra amb l'estètica general de l'edifici.